La candidata Concepció Veray, del Partit Popular a Girona, ha expressat la seva preocupació per la situació actual de la llei de costes i ha destacat la importància de derogar el sanchisme en aquest tema. Segons Veray, el govern de Sánchez ha retrocedit 30 anys en comparació amb els avenços aconseguits el 2014. L'any 2014 vam aconseguir tirar endavant una reforma de la llei de costes que donava solució a les 2.500 famílies, als 2.500 ciutadans, a les comarques gironines, sobretot persones a Empuria Brava i a Platja d'Aro, que tenien un problema amb les concessions a primera línia de mar. L'any 2014, amb aquella reforma de la llei, vam donar-los una solució. Uns anys més tard, amb Pedro Sánchez al capdavant del govern, el que ha fet amb el nou reglament de la llei de costes ha sigut fer retrocedir totes aquelles solucions a 30 anys enrere. I per què dic 30 anys? Bé, doncs perquè hem tornat a la mateixa situació que tenien aquestes 2.500 persones abans de la reforma de l'any 2014. Per tant, quin és el nostre compromís? El nostre compromís és recuperar les solucions que l'any 2014 ja vam escriure en una llei, que ja vam aprovar a través d'una llei per solucionar-los el problema de les concessions a la costa, no només a la costa gironina, evidentment, sinó a la costa de tota Espanya, però en el cas de Girona, molt concretament, els afectats d'Empuria Brava. Davant aquesta situació, el compromís de Veray i el seu partit és recuperar les solucions implementades el 2014 mitjançant una derogació del sanchisme. El seu objectiu és resoldre els problemes que afecten els ciutadans de Girona, especialment els afectats d'Empuria Brava i Platja d'Aro. Veray destaca que el canvi és important i es compromet a treballar-hi si Alberto Núñez Feijóo resulta guanyador a les eleccions generals del 23 de juliol i es converteix en el proper president del govern d'Espanya. El canvi el 23 de juliol és important per resoldre problemes tan reals dels gironins i de les gironines com el que jo avui us estic explicant. Pel que fa a la seguretat, Veray destaca que és una de les preocupacions més importants. La candidata es compromet a instal·lar càmeres de vigilància en punts foscos dels municipis per garantir la seguretat dels ciutadans, assegurant que aquestes càmeres seran utilitzades exclusivament per aquest propòsit. Així mateix, Veray subratlla la importància de lluitar contra les ocupacions il·legals. El seu partit es compromet a aprovar una llei que permeti desallotjar els ocupes en 24 hores i que ofereixi seguretat jurídica als propietaris afectats, així com a prendre altres mesures per protegir els drets dels propietaris davant de les ocupacions il·legals.